En la situació actual, no només és difícil obtenir increments salarials, sinó que fins i tot costarà mantenir el poder adquisitiu, tal com s'està veient en la negociació dels convenis col·lectius. Per això, Comissions Obreres pensem que ara és un moment adequat per introduir fórmules basades en la retribució flexible i així li ho hem proposat a la direcció. Mitjançant un sistema de retribució flexible és possible disposar d'un major salari en obtenir-ne una part en espècie, és a dir, en deduir aquesta retribució del salari brut i no del net, s'obté una menor retenció, una menor tributació en la declaració de l'IRPF i un major salari disponible, a més de no suposar cap cost afegit per l'empresa. Els productes que poden entrar dins de la retribució flexible són, per exemple, els cupons menjador pels dijous que es treballen a la tarda, les despeses de guarderia en forma de tiquet guarderia pels fills i filles entre 0 i 3 anys, retribució en espècie per la compra d'equips informàtics, assegurança mèdica de salut aplicable a les pòlisses contractades pel cònjuge o parella de fet, fills i filles, pagament en espècie per les targetes de transport col·lectiu o la retribució en espècie del lloguer de l'habitatge. Ja que portem des de 2008 tractant de negociar un paquet d'ajudes, aquest seria un bon inici. Aquestes són només algunes de les propostes que poden entrar dins del paquet de retribució flexible i que des de Comissions Obreres plantegem a la direcció. Ja que per la direcció no suposa més cost, ens donaran excuses o buscaran la major satisfacció per la plantilla. Ens trobem ja en plena època nadalenca i no tot és captar plans de pensions i col·locar productes. Volem recordar-vos que els 3 dijous següents no treballem a la tarda, és a dir, que farem festa a les tardes dels dies 22 i 29 de desembre i del 5 de gener. Des de Comissions Obreres volem desitjar-vos molt bones festes!